Aquestes són obres de Juan Arroyo, pintor mallorquí que no exposava a Mallorca des de feia 30 anys. Ara, després de formar-se al País Basc i a Itàlia i d'exposar arreu del món, vol reconciliar-se amb l'illa que va veure néixer la seva pintura. Ho fa amb una exposició a la Galeria Pascual de Cabo, on mostra les seves obres figuratives clàssiques, a més d'un seguit de pintures abstractes inspirades en els reflexos dels canals de Venècia. Mallorca ha recuperado un artista que ha nacido aquí, que ha expuesto aquí, que ha vivido aquí, que se ha formado fuera de aquí, pero que vuelve aquí. Yo lo único que hago es inspirarme sobre las formas de los canales de Venecia para poder plasmar ese reflejo que tienen las casas dentro del agua, poderlo plasmar en un cuadro. Entonces, yo el cuadro lo corto por el nivel del dique, del nivel del agua. De ahí para abajo.